Comencem amb 2 iogurts. 2 iogurts de sucre. 4 de farina. 2 de colacao, 1 i 2. Oli, 2 d'oli. Una mica de llevadura. I 6 ous. I tot això ho remenem ben remenat. Ep, un tros de formatge pel cuiner. Així. 2 paquets de nous que els punxem i els triturem al mateix paquet i cap a dins. Ara truquet, perquè no se'ls enganxi el pastís, tireu una mica de farina a la safata. D'aquesta manera no se'ns enganxa tant el pastís. Al forn. I ara per fer una mica de temps i començar per netejar això, poder anar per llepant una mica. Tu, aquestes llengües són la pera, jo estic dubtant de si posar això al rentaplats o no, Bé, això ja estarà.